Tampoc n'ha donat molta por, però susto sí que ja ha viu. He passat un moment molt dolent, perquè estava oscur, no sé si havia que tirar a la dreta, a la izquierda, o... i no lo sé, tocant, i al final he vist una luz lejos i m'he escapat per allí. I agafant-me, la gent empujant-me, assustant-me. Sí, ha estat molt bé, molt millor que l'any passat. Estava molt ben fet i donava molta por, hem cridat molt. Està molt ben preparat, perquè ens hem assustat molt. I he estat tot el rato cridant. Molt ben preparat, molt currat i molt bé.